Per la seva banda, el Partit Popular ha demanat avui al tripartit que deixi de perdre el temps amb els seus desacords i faci feina per acabar les obres. La presidenta Colla Sugranyes ha lamentat que vulguin anar en contra de tots els informes que desaconsellen l'esbocament. Els ha dit que demanin disculpes a la ciutadania. En nom de tots els menorquins, el que els demanem és que prou d'aquesta farsa, prou d'aquesta comèdia, que demanin disculpes i que si no que se'n vagin a casa seva, perquè evidentment després de totes aquestes crisis entre cometes no tenen categoria per ser el govern de tots els menorquins.